requereix el seu temps i el seu procés i la seva adaptació. Caldrà anar revisant i adaptant el que no vagi prou bé. Quan comences una cosa, això es dona. I hi haurà errors, segurament, de fet, algun ja s'ha donat, però que en cap cas s'han de poder arreglar i volem arreglar-los. Es tracta de posar-nos a la sabata la vida segons el que necessitem. És per això que contem molt amb la vostra ajuda. És vital per nosaltres. Rectificarem el que calgui per millorar el que calgui, per anar a buscar el que sigui el millor. Insisteixo que cal molt la vostra ajuda, digueu-nos el que no veieu clar, compartiu, no deixeu que els dubtes es facin grossos perquè creen incertesa i malestar. Obertament, veniu, demaneu i es contesta qualsevol dubte que tingueu. Cal que anem tots a la una. També en Carles, com a pare experimentat, i ho diem nosaltres. I per acabar ja, dius que la carpeta, ja suposo que ho heu vist, que us hem donat, hi ha un esquema de tot el contingut que hem donat, que us hem explicat avui aquí. Volem agrair molt sincerament a l'Ajuntament que ens hagi facilitat poder fer la reunió avui aquí, perquè pendents de l'agenda d'en Carles hem anat a l'última hora i agraïm sincerament que hagi pogut ser així. I agrair-vos una vegada més a tots vosaltres la vostra estència aquí, la vostra confiança i la vostra paciència. Bona nit a tots. Gràcies.